clip és una ampliació d'un clip anterior de 15 segons on parlo dels processos de resolució dels problemes que se'ns plantegen a la vida. Aquell clip comento que són 3 etapes les que hem d'utilitzar, que són pensar, planificar i actuar. I això està basat en la Hassidut del Baal Shem Tov, que de fet el Baal Shem Tov és el fundador de la Hassidut. I ell parla de que tot procés exitós a la vida passa per 3 etapes, que són Ahna'ah, que vol dir submissió, Abdalah, que vol dir ordenació, classificació, distinció, i Amtakah, que vol dir dulcificació, resolució. Si us hi fixeu acuradament, veurem com pensar té a veure amb aquesta Ahna'ah, aquesta submissió de la persona, pensar sotmetre's a un procés intel·lectual, a una anàlisi, a un esforç mental. La segona etapa, que és planificar, es correspon en Abdalah, perquè planificar és d'alguna manera ordenar, classificar, distingir, fer etapes, establir etapes. I finalment tenim que Amtakah, dulcificació, es correspon amb actuar, perquè no hi ha alegria com la resolució de dubte i no hi ha força més gran al món que l'acció, atès que els savis diuen Ama'aseh hu ha'ikar. L'acció, això és el fonament.